És dimecres i ja la tenim aquí. La setmana passada va venir un grupet de gent que practicava el tai chi i avui Elisenda Pineda ens portes un grup majoritari que relaxa a les bèsties. Sí, relaxa les bèsties perquè estem parlant de música. No caldrà que em tireu un dardo d'aquests somnífers ni res de tot això per relaxar-me aquesta setmana. Ens acompanyen concretament des de la Societat Coral La Lira de Sant Cugat del Vallès. Ells, atenció, formen part de la Federació de Cors de Claver de Catalunya. No estem parlant de qualsevol cosa, Benvinguts, Benvinguts a tothom. Estan serios, ja ho veureu després. Home, tu diràs. Ens acompanya en Josep Garrell, que és el president de la Societat Coral. Què tal, com esteu, Josep? Molt bé. Nerviosos de la tele? No. Ja han vingut altres vegades a la tele. No estem nerviosos. Escolta'm, per la gent que no sàpiga, perquè hi ha gent que encara estan una miqueta despistats, ens podries explicar breument en què consisteixen els cors de claver? No sou el Justin Bieber de Catalunya, precisament, oi? Vull dir, una cosa més sèria, això. Els cors de claver som els hereus de tota la música que va fer el Josep Anselm Clavé en el 1860-1862, i nosaltres som els que encara, com veieu, és una coral de veus d'home, com n'hi ha altres de veus femenines, hi ha corals, hi ha els escolans de Montserrat, que cada un té la seva especificitat vocal, i nosaltres som un cor de veus d'homes. I que vau néixer el 1882. Efectivament, aquest any fem 132 anys. Tots junts, Vull dir, si suméssim totes les edats, sortirien 132. No, sortirien bastants més, perquè com abans hem comentat, en tenim dos representants, que un té 91 anys i l'altre en té 89 i mig. I mig. Després parlarem amb ells. Després parlarem amb ells. Sí, per veure aviam per on van els tiros. Josep, us deixem interpretant una peça, un tema, que és el que ens cantareu. Per tu ploro, de Pep Ventura. Molt bé, perfecte. Una sardana. Aquesta preciosa sardana, cantada per la Societat Coral de La Lira, de Sant Cugat del Vallès. Després hi tornem. Vinga, els escoltem. Anem a la muntanya, que anarem amb ells. La primavera, ja ve la primavera, ja ve la primavera. La, alegria, hores de tristor, també més any que ven l'amor. Nan, també més any que ven l'amor. Anem a la muntanya, que anarem amb ells. La primavera, ja ve la primavera, ja ve la primavera. Alegria, hores de tristor, també més any que ven l'amor. Nan, també més any que ven l'amor. al plor.
tu i per mi jo que llanci bé puc plorar millor. La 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 la. Ai, per tu i per mi jo que llanci bé puc plorar millor. La! Molt bé! Veus com ho fan bé, els del Ho cor? fan molt bé. Això és acabar amb èmfasi, eh? Sí. Pum! Ho han acabat aquí dalt, eh? Pum! Una pregunta al Josep. Josep, ràpidament, vine cap aquí. Josep, explica'ns que abans em deies... Mira, ens posarem aquí al mig, que si no el micro et taparà. Abans em deies que sou l'associació, la societat més antiga de tot Sant Cugat. Sí, Pues sou els que ho pateu més. Déu-n'hi-do. Sí? Us venen a veure molt a Sant Cugat. Molt, sí, hi ha gent molt de la lira a Sant Cugat. Ahà. I n'estem molt contents. Escolta, Club de Josep, fans. i només pot entrar gent de Sant Cugat o si jo vinc de fora puc entrar? Bueno, a veure... Escolta, tu, si Aviam. pago, sí, diu. Sí, si paga... No, a veure, en teoria, la gent, tots els d'aquí som de Sant Cugat, o hem estat molt temps a Sant Cugat i per raons de treball ens han tingut de desplaçar alguns, o que per raons de treball viuen a Rubí, però Són veïns. estan encantat aquí des de molts anys. Molt bé. Llavors se'ls hi permet. Exacte. Per exemple, aquí darrere nostre hi ha un xicot, companya, que viu a Rubí, però fa 50 anys que canta al cor de la lira. O sigui que té tots els drets. Té l'antiguitat, home, i Té tant. l'antiguitat. Escolta, que Parlem amb el mestre. ens queda el senyor de 91 anys i el mestre. Ah, molt bé, doncs mira, I parlem primer amb el marxem, mestre. El mestre, una pregunta, el senyor 91 anys, una pregunta. Anem, pim-pam, amb l'Eloi. Eloi, ja se't porten bé aquesta colla o no? Bé, costa una miqueta, perquè Sí? a vegades la disciplina és d'aquella manera. No, estic molt content de com treballen, de l'assistència als assajos, perquè tot això que veieu aquí, el resultat, és fruit de l'assistència i del treball. Quants cops a la setmana assageu, més o menys? Assagem 2 dies. Molt bé. Al principi jo vaig anar enganyat, em van dir un dia d'assaig, i després hem tingut més feina i al final estem fent 2 dies d'assajos Bueno, al però vespre. sempre és Però bo. molt de I el gust. senyor gran aguanta. Anem a preguntar-los. És l'última i marxem, i marxem. En Miquel i en Jaume són els veterans de la lira de Sant Cugat, que sí? I tant. Sí? Quants anys teniu? 91, i per juliol 92, si arribo... Home, i tant que hi arribarà, només faltaria. A mi m'ha dit un ocellet que els hi tenen preparat cosetes de cara al mes de juny. Sí o no? Ah, sí? Sí? Que els hi preparen, a veure. No ho sé. Ah, que són sorpreses, clar! Bueno, Elisenda, anem a despedir, eh? Molt bé, doncs ens anem acomiadant. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Només m'agradaria dir hola al senyor polonès d'allà baix. Vingui, vingui. Aquest senyor d'aquí... Oh, i quan surten fora li diuen polaco. Li diuen polaco. Aquest senyor d'aquí, digui'm vostè, on ha nascut? Vaig néixer a Polònia. Però vostè què és? Català, evidentment. Evidentment. Molt bé, doncs Moltes escolta, gràcies. un fort aplaudiment per la gent de la Lira. Gràcies Sou molt macos. a tota la Moltíssimes societat coral, gràcies. eh? Adéu-siau.